Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Com sempre, o com molt habitualment, sóc el Mirnet i avui m'agradaria parlar-vos sobre un tema que està rondant pel cap de molts dels nintendaires, que jo ho sé, i abans d'això m'agradaria fer-vos una petita introducció, i és que Nintendo sempre ha estat i ha apostat pels jocs de, o la forma de jugar de forma portàtil, no? Ho va fer amb Game Boy, ho va fer amb Game Boy Color, o amb la Pocket, ho va fer amb Game Boy Advance, ho va fer... Bueno, doncs, tots tenim encara els nostres petits tresors, tots encara juguem de forma portàtil, ens agrada emportar-nos els jocs a tot arreu, al llit, al lavabo, de vacances, a casa dels pares, a casa de la parella, a casa dels amics... I així poder doncs, sempre portar el hobby a prop, no? Sempre poder-lo tenir doncs, molt a prop. Ho he intentat amb el mercat mobile, no li ha acabat de sortir massa bé. Bé, Nintendo, gràcies. Però Nintendo, com dèiem, sempre ha estat involucrada amb el joc portàtil. I sembla ser que, a més, podríem dir que moltes empreses l'han seguit, no? Ho va seguir en el seu dia Atari, també. Ho va seguint el seu dia a Sega, aquí tenim la meva Game Gear, a Whip Records, i també ho va intentar fer, que a més li va sortir molt bé, a Sony amb aquesta famosa PSP, que la veritat és que va ser un luxe poder jugar a molts d'aquells jocs amb aquests UMDs. I, lògicament, diguéssim que el colofó on realment Nintendo va arribar a rebentar, a part de, lògicament, la Nintendo 3DS i la Game Boy, va estar, sobretot, amb la Nintendo Switch. Aquí la va llevar amb els mandos de Nixi, per això potser no la coneixeu, però Nintendo Switch ha estat una consola que realment doncs, ens ha donat un catàleg, com podeu veure, molt extens, no només jo, sinó molts de vosaltres, i realment Nintendo ha posat encara més de moda el tema doncs, del videojoc portàtil. I amb aquestes, lògicament, Steam Deck, Valve, realment, o Valve, com li vulgueu dir, ha presentat ara la nova Steam Deck OLED. Amb dues coses. Una, rebaixant de preu molt fort ara de cara al Black Friday les consoles antigues, em sembla que hi ha dos models que realment baixen molt de preu, i som molts els de Nintendo Hub que estem pensant en comprar-la, jo inclòs. Em sembla que ronda uns PVPs dels 369, els quasi aproximadament 700 euros. La veritat és que és una forquilla de preus bastant gran, molt gran. Però sí que és cert que, doncs, que Valve està fent molt bé la feina i està fent que el mercat de la consola portàtil doncs, estigui passant o estigui creuant molts més horitzons dels que realment ens tenia acostumats a Nintendo. Què ens passa? Que Valve jo crec que treu l'OLED en un moment molt clau. Una, en un pic de consum, que seria lògicament doncs el Black Friday, i dos, que Nintendo Switch encara no tenim cap tipus d'informació. Jo no sé, i molts em diuen, no, Nintendo no té competència, Nintendo fa per la seva. Jo estic segur que Furukawa va veure les specs de Steam Deck i va dir, vale, on estem nosaltres, no? Al final, el que molts desitgem, estar parlant amb vosaltres, és que Nintendo Switch 2 pugui arribar a moure, ara que veiem que un Steam Deck de 64 GB va per un PVP de 369, doncs realment que Nintendo Switch 2 pugui estar bastant a prop d'aquesta plataforma, no? D'aquesta consola, lògicament, aprofitant el catàleg de videojocs que tenim i incorporant tots els jocs doncs, de nova generació. Què us recomano jo? Us recomano esperar la consola de Steam Deck. Doncs la Steam Deck OLED surt, em sembla que és el dia 16 les reserves, el dia 16 de novembre, ho estem a tocar. I la veritat és que ens crida a tots molt l'atenció. Tots hem volgut poder jugar al Hogwarts Legacy a full amb una portàtil. Molts volem jugar Mortal Kombat a full amb una portàtil. Molts volem jugar tots els jocs actuals a full amb una portàtil, no? I això és una cosa que Nintendo Switch no ha acabat d'aconseguir. Tot i que sí que és cert que s'ha defensat, com us dic, Hogwarts Legacy surt d'aquí poc. I la veritat és que el joc pinta força bé. Família, està a les vostres mans. Us esperareu vosaltres a comprar-vos l'Steam Deck 2, bueno, l'Steam Deck OLED, per saber què portarà dintre la Nintendo Switch 2, o realment no podeu esperar amb el hype i us comprareu la Nintendo Switch, la Steam Deck, i passareu a tenir aquesta consola completament digital i completament, doncs de Valve. Res, família, espero els vostres comentaris. Jo encara m'estic rumiant, però jo crec que esperaré a Nintendo Switch 2. Així que res, fins la pròxima. Adeu!